porto un vídeo una miqueta estrany. És la transformació d'un mecha de l'Armored Core en un tren de rodalies. Això és Melander, és un dels robots que fa l'empresa Paylam, el videojoc d'Armored Core. I l'he escollit aquest perquè és una miqueta així com quadrat, lleig. I bueno, també era molt barat, el vaig comprar a la tenda de Bandai. Està al Triangle Friki, el podeu trobar bastant barat aquí. Els altres jocs us cobren com 10 euros més. Aquestes són les instruccions. Comparat amb altres robots és bastant més fàcil de fer aquest. Si no sabeu com va, bàsicament et donen com peces en trossos de plàstic, les has de tallar i les has de muntar pel teu compte. I si vols les pots pintar o no. Aquí està totes les instruccions. Que és curtet realment. Perquè veieu com quedaria més o menys el robot al final. Aquest és l'Steel Haze, és un que vaig pintar farà uns mesos. En aquest cas el vaig pintar amb els colors originals del videojoc, però bueno, res a veure amb el que farem ara. Cada building kit ve amb unes quantes peces de plàstic o unes làmines d'on tu vas tenint les peces amb unes alicates, mica en mica, i també amb unes enganxines, aquestes d'aquí. Ara us deixaré amb els sorollets que fan les alicates i tornaré a parlar en uns minuts. Abans de pintar és important unir algunes peces que, rotllo, no cal que estiguin separades abans de pintar-se. Perquè no tenen articulació, aquestes no es mouen, són com un total. Llavors és que no val la pena, estaria malgastant temps de la meva vida pintant una part i després l'altra. Això d'aquí són els primers, serveixen perquè la pintura s'adhereixi bé. Això és el dissolvent, és per fer que la pintura sigui menys densa. I aquest és l'aerògraf, que mitjançant un motor fa que surti la pintura comprimida en forma d'esprai. Ara veureu com fico el primer dintre del potet i el remeno amb el dissolvent, perquè aquí tenen una consistència així com... Diuen que ha de ser com la llet, però no sempre funciona. Cada pintura té les seves peculiaritats. Aquesta una miqueta com queda en una prova. I ja puc començar a imprimir les peces que han d'anar de color negre amb el primer negre. Les peces que aniran de blanc i de taronja les imprimiré amb el primer blanc. Per les peces taronges primer les pintaré de blanc i després les pintaré de taronja. És important aquest procés perquè si no és que la pintura cau, i més quan fa calor, que s'esquerda i queda molt lleig. Aquí està el resultat de les peces que he imprimat de negre. A baix a l'esquerra es veurà l'arma del robot, que no l'he ensenyat encara. Només se'n veu una, en altres sets, que són més cares, se'n veuran 4. Aquestes són les pintures i guaix que faré servir pel robot. Ara començo amb la pintura blanca i estaré pintant totes les peces que van de color blanc però també de color taronja en el robot. El procés per pintar, que no l'he explicat, el seu és estar com a un pam de la peça que estàs pintant per no passar-te i cobrir-ho completament de pintura i fer llacs, que es diu. No sempre quedarà del tot cobert, és important fer algunes repassades quan ja s'ha assecat la pintura.
Aquest és el resultat de les peces. Estan super blanques i per evitar que s'embrutin quan fiquis pintures per sobre se li ha de fer un vernís. Jo utilitzo un vernís satinat per fer que tingui un efecte metàl·lic, més aviat brillant. No sé si s'aprecia gaire per la manera en la que rebota en la llum, però té com aquest color brillant. Ara, per fer el taronja, no tinc un taronja que sigui exactament el taronja de Rodalies, per llàstima no existeix el color Rodalies. Així que m'he fet una petita mostra per anar-me'n jo a l'estació i comprovar de primera mà quin puto color s'assembla més. El tercer color s'assembla més. 10 gotes de groc i una de taronja. Per saber com fer el logotip de Rodalies, vaig entrar al videojoc i vaig fer una mostra i vaig pintar-la amb el pinzell, perquè era massa petit per fer una plantilla o alguna similar. Va quedar prou bé i vaig tirar endavant. Aquest és el resultat final amb tot pintat, però com veieu és potser massa net per ser un tren de Rodalies, no són així els trens. Per això l'hem d'embellir i utilitzarem aquests colors de weathering, de Vallejo també, que serveixen bàsicament per donar-li un acabat més brut. És una pintura que es fica entre els foradets per donar profunditat a les peces i també per embrutar-les. Tu realment pots treure la brutícia superior i quedar-te amb la profunditat, però en aquest cas jo vull que quedi brut també per fora. Aquest és el resultat. Aquí estan les peces seques. I després procediré a fer un grafiti a una de les seves cames. Primer faré una versió en digital, com podeu veure, que després la recrearé amb un boli en el robot. I aquí està, així queda. I aquí està, en tota la seva glòria, el meca de Rodalies. Espero que us hagi agradat el resultat, també el vídeo. I bueno, un plaer, adeu.